Estimados companys i companyes, fa 8 mesos vaig decidir presentar-me a la Secretaria General del PSPV-PSOE de l'Alcora. Ho vaig decidir amb la convicció que ho faig per tal d'aportar tot el meu compromís per tal d'aconseguir en 2015 que l'Alcora torni a tenir un govern socialista. Però, sens dubte, el que més m'ha motivat per a tirar endavant aquesta nova etapa ha sigut el recolzament que durant aquests anys he tingut per part del grup municipal socialista i la direcció local del PSPV. Àngela ha posat el llistó molt alt en la seva etapa com a secretària general de l'agrupació local. Encara que ja li costa reconèixer-lo, ha fet una gran tasca al front de la nostra agrupació. Gràcies al seu treball hem tingut un govern socialista a l'Alcora durant els últims 8 anys. I sobretot ha aconseguit algo molt important, i això sí que vull ressaltar-ho, que és que en l'Alcora no se parla de famílies, simplement se parla de la família socialista. I això sí que és especialment gràcies. Companys i companyes, em presento davant vosaltres amb humilitat, amb la voluntat de treballar per la nostra agrupació local, pensant sempre en l'interès general i no en el meu particular. Em presento amb el compromís de dinamitzar cada mes el partit socialista sigui en la nostra localitat. Com tots sabeu, en 2004 vaig ser el primer secretari general dels joves socialistes de l'Alcora, per a mi la millor etapa, una etapa que no oblidaré. Les meves arrels sempre provindran d'aquesta magnífica organització juvenil que es denomina Joves Socialistes. A ella i als meus companys de les primeres executives els tinc agraït que avui jo sigui el secretari d'organització del País Valencià i el portaveu del grup municipal socialista. Per tant, amb les mateixes ganes que aquella tardor del 2004, 8 anys després em presenta per a dirigir el PSPV-PSOE del meu poble. Com a socialistes devem de pensar en el futur, viure el present i recuperar les coses perdudes del passat. El futur tenim que construir-lo entre tots. Es queden 3 anys per davant per a construir l'alternativa socialista que la gent del carrer reclama. Per tant, devem d'estar al carrer, escoltar els nostres veïns, els nostres amics, per tal de ser el millor reflexe de la societat. El present sabem que és molt amat. Tenim un partit popular que està acabant amb l'estat social que els socialistes hem construït durant els anys de govern de Felipe González i José Rodríguez Zapatero. Una dreta que retalla no sols en drets, sinó que també en llibertats. Una dreta que està convertint els rics més rics i els pobres més pobres. Per tant, és el moment d'actuar. No podem quedar-nos quiets. És el moment d'eixir al carrer i manifestar-nos per tot allò que es volen arrebatar. També hi ha que recuperar coses del passat, clar que sí. Tenim que recuperar els nostres principis republicans i valencianistes. I anem a recuperar la Casa del Poble ací a la nostra localitat. Sobretot, vull remarcar els principis valencianistes, aquells que el PSPV no mai hauria d'haver perdut. Ara hi ha que recuperar-los perquè nosaltres, abans que ningú, vam lluitar per tenir un autogovern al País Valencià. Perquè nosaltres, primer que ningú, vam lluitar perquè el valencià s'utilitzara en les administracions públiques. I nosaltres, primer que ningú, vam ser els que vam dur a l'escola el valencià. Compromís, el bloc, podrà tractar d'abanderar aquests símbols del valencianisme, però nosaltres, companys i companyes, podrem demostrar-lo amb fets perquè ens ho creiem, ho expliquem i ho parlem, que és molt important. L'Alcora mereix un govern local fort, que treballi de cara a la societat, escoltant a tots els veïns del nostre poble. L'Alcora necessita un govern que no siga ni prepotent ni arrogant, sinó que siga generós i educat. Per tant, amics i amigues, us emplaça a tots i a totes a treballar per a que en 2015 l'Alcora tinga un nou alcalde o alcaldessa socialista. Que l'Alcora torni a ser un poble on el progrés, el benestar i el treball sigui la punta de llança que marca la diferència. Companys i companyes, us demano el vostre recolzament per a tirar endavant aquest projecte col·lectiu. Us demano el vostre recolzament per a treballar més i millor. Us demana el vostre recolzament per a dinamitzar aquesta agrupació local. Us demana el vostre recolzament per a tornar a recuperar la Casa del Poble. Us demana el vostre recolzament per a recuperar els nostres valors republicans i valencianistes. I us demana el recolzament per a fer d'aquest discurs una realitat i que en 2015 l'Alcora torni a tenir un govern socialista. Moltes gràcies. Anem a procedir a la votació de la proposta del SAMU a l'executiva local. En aquesta votació només podran votar els militants de l'agrupació local. Els simpatitzants i convidats, si hi ha presents, no poden votar. Voti a favor?